Castelldefels 62, CBT 72. El líder no vol deixar de ser-ho i el bon rendiment defensiu permet aconseguir la tercera victòria en tres partits de fase regular a la Lliga EVA. Va patir perquè ofensivament no va ser el seu millor dia, però amb ofici també es poden tirar endavant partits a domicili. Igualat fins a les acaballes, el duel va decantar-se pel CBT en el darrer període i gràcies a la ja clàssica intensitat defensiva dels homes dirigits per Berni Álvarez. Amb 22 punts i 5 rebots, el pivot Ferran Torres va liderar l'estadística blava. Els tarragonins competiran dissabte al Serrallo, serà a partir de les 7 contra el Sants, que va signar el primer triomf de la campanya aquest mateix cap de setmana. La victòria del CBT el deixa com a primer de la Lliga EVA amb un balanç de 3-0 i empatat tan sols amb el Salou, l'únic altre equip que tampoc coneix la derrota encara. Bueno, un partit molt dur, que la veritat és que ens ha costat molt trobar un ritme bo. Hem estat tota l'estona patint molt a nivell de rebot ofensiu, sobretot, i per això no teníem un bon ritme, no? Hem sabut aprofitar el moment de l'últim quart, que hi havia una mica de desconcert per ficar-nos 8 punts a dalt, i treure profit d'aquesta situació per aguantar. Hem estat defensivament bé.